Cambra Cultural Balear atorga el reconeixement al voluntariat lingüístic a una llicenciada en filologia catalana per la Universitat de les Illes Balears. Ha valorat especialment els esforços que destina, part de la seva activitat professional a l'Ajuntament de Capdepera, a l'assessorament lingüístic a l'administració local de Mallorca, contribuint així a la plena normalització de la llengua a les nostres institucions. Per tots aquests motius, Maria Tous, de l'associació Paraula, lliura el reconeixement al voluntariat lingüístic a Maria Àngela Melis. Balear la concessió d'aquest premi, igualment donar la bona a la resta de guardonats d'aquest vespre. Rebre un premi per la feina que un fa és molt significatiu i no corre cada dia. En qualsevol cas, serveix per aturar-se i valorar la feina feta, analitzant aspectes a millorar, com projectar el futur. És molta, però, la gent que fa feina per la llengua, tant dins del municipi en el qual treball com un àmbit geogràfic molt més ampli, des de diferents sectors, i jo només en som i en vull ser un granet d'arena més. Per això, aquest premi també és seu, perquè la llengua ens cohesiona tots i és des d'aquesta pluralitat d'actuacions que ens surt reforçada. Finalment, no voldria deixar de dir els alcaldes i regidors amb els quals he treballat en aquests anys pel suport rebut, independentment del color polític i tarannà de cadascun, i especialment a Rafael Fernández, que m'ha volgut acompanyar a l'acte de nit. A tots, moltes gràcies. I la nit de la cultura continuarà en teatre i recordança.